Hola, avui un petit vídeo d'una respiració diferent, que seria la respiració de la palleta. No he llegit enlloc per què serveix. Amb mi sento que és molt... O sigui, que em dona com molta escalfor. És com si em generés molt foc. La pots fer tocant-te o sense tocar-te els genitals. És una respiració per la boca connectada, amb la inspiració com si fos com per una palleta xuclessis i l'expiració relaxada de sempre. Ho pots fer a diferents velocitats, més lent seria una cosa així. I et recomano que l'expiració l'acompanyis del moviment. Jo avui estic recolzada al sofà, com per sentir l'esquena. I amb aquesta respiració tinc com la sensació de com si algú es movés, tot i que jo no estic fent un Kegel, no estic apretant res, els esfínters estan super relaxats, però com si hi hagués com una energia que pugés com molt a nivell com petit, com per dintre de la meva vagina, cap al coll de l'úter o alguna així, com una mena de succió. I és com molt, molt... Pues això, com si m'encengués per dintre, no? Sí, jo sento com molt de foc. Li deia amb una amiga que és com la muntanya russa, aquella sensació de... que a vegades tenim a la muntanya russa, doncs una miqueta a la inversa. I si ho fas ràpid realment crema literalment la vagina. I si et toques ja no diguem. Vaig a fer una miqueta perquè veieu la idea. Ho faig lent. I ho faig ràpid. Faig com una petita contracció, però jo la faig aquí dalt, no estic fent realment tensió al sòl pèlvic. És com que la petita contracció l'estic fent aquí, a la zona del plexe. Bé, com per explorar-ho, m'encantaria que em digueu què sentiu, a veure si realment sentiu el que jo sento o sentiu una altra cosa. Perquè al final és això, no? Cadascú té el seu cos i cadascú la seva exploració pot portar un lloc diferent. Vinga, doncs, una abraçada, que vagi bé.